un empat a casa, l'important és seguir sumant, però tampoc és bo perdre punts a casa. Amb quina valoració et quedes? Això, que a casa és important sumar sempre, però el fet de que nosaltres, a priori, hem de sumar sempre 3 punts i no fer-ho, doncs ens queda aquest regust a la boca de que no acabem de tirar tot endavant, no? Ens hem de quedar positius, que juguem bé, que els partits som superiors, el que passa que ens falta acabar d'encertar sempre de cara a porteria. Ha faltat només això avui per tancar un bon partit, aquest encert de cara a porteria? Bueno, això i alguns minuts que, com sempre, els tenim una mica tontos i baixem, és com si baixéssim una mica els braços, però no és una bona frase, no és... Tenim descuits i que els hem de corregir i estem treballant per... La sensació és que els altres equips tenen menys qualitat, però que en molt poques ocasions, amb molt poc hoquei, treuen gran resultat. Sí, bueno, treuen petroli d'on de vegades no n'hi ha, però hoquei és així, més amb les noves normes, que d'una jugada que no té cap perill, doncs t'acaben fent un gol i t'acaben posant a la por al cos. I últimament, doncs, a casa, doncs, ens dona la sensació que ens costi treure els resultats. No sé, potser és una pressió afegida que ens hi posem nosaltres. Costa potser portar una mica el paper de líders o ja els agrada? Ens agrada, però costa. Costa. Us heu trobat això amb equips contraris que ho respecten massa, potser fan aquest joc molt tancat, molt difícil de casa. Sí, clar, vulguis o no, sempre se'ns tanquen molt, i més aquí a casa, no? Que els equips saben que juguem i sempre estem... Doncs, tenim la pilota i som més superiors en possessió i de vegades en joc, no? Que som millors que els altres. Passa que no acabem de materialitzar-ho i això ho hem de corregir.